Microver ver edite y presenta pago Tafalla. I com cada setmana, a la sintonia de la freqüència municipal de Roquetes des d'Antena Caro arriba a una nova edició de Microver. Ja sabeu que en aquest programa parlem amb persones que són responsables d'administracions, institucions i associacions del territori per conèixer de primera mà de quina manera se treballa per les terres de l'Ebre. I avui anem a centrar el nostre programa concretament al municipi de, de Roquetes. Anem a parlar de temes d'ensenyament, temes educatius. Anem a parlar amb un dels centres educatius que hi ha al nostre municipi, concretament de l'Institut Roquetes. Roquetes. A partir del dia 11 fins al 21 d'aquest mes de març s'obri el període d'inscripcions per a que els alumnes puguen inscriure's a l'Institut Roquetes. I per a conèixer més profunditat i de primera mà què és el que ofereix aquest centre d'ensenyament aquí a Roquetes, tenim amb nosaltres el seu director, el senyor Manel Reverter Ferrer. Hola, què tal? Molt bon dia. Bon dia. Com diem, a partir d'aquest dia 11 fins al dia 21 de març eh, comença aquest període d'inscripcions. Eh, què és el que poden fer els alumnes durant aquest període? de quins tràmits haurien de seguir. Bé, eh recordant sobretot eh les dates que són del dimarts dia 11 fins al divendres dia 21, que comença eh, tot el període de preinscripció i posteriorment matriculació de l'alumnat de de secundària, eh des del centre ja vam organitzar tres eh sessions de eh portes obertes. Eh tres sessions que van anar adreçades una primera d'elles a, a tot l'alumnat de sisè de l'escola eh, Marcel i Domingo, que eh, un dilluns a, a les 3 de la tarda van vindre al centre i van visitar totes les instal·lacions. Van fer un segon torn eh, el mateix dilluns a, a les set i mitja de la tarda per a l'alumnat i les famílies de, de totes les escoles que estan escrites de diferents municipis de terres de l'Ebre i una tercera sessió el dimarts per a les famílies de l'alumnat de Roquetes. En aquestes sessions, a part de, de visitar el centre, vam explicar, a totes les famílies eh, quin, com funcionava el centre, quin, quina estructura tenia el centre, quins ensenyaments se feien al centre i després ja vam entrar de manera detallada a especificar tot el procés que, eh, que començava, quina documentació calia aportar. Eh, aquelles famílies que eh, a lo millor no tenen el paper on acredita eh, tota la documentació que s'ha d'aportar, sí que eh, els ho vam comunicar que s'adrecessen a la web del centre, que és www.institutroquetes i que a partir d'allí poguessin accedir a una guia que han preparat expressament i despenjar-se tota la documentació que els ho fes falta. Perquè quin, quin ha de ser el perfil? Quins alumnes poden vindre a l'Institut Roquetes? Bé, el, a la resolució de, del mes de, de febrer on surt publicat les bases per a la, la preinscripció, Eh, el Departament d'Ensenyament eh, fa una previsió d'un nombre de grups en funció de tot l'alumnat que estan estudiant, sisè, als centres escrits. Els centres i col·legis que estan escrits a, a l'Institut de Roquetes són l'Escola Marcelí Domingo i després les escoles d'Aldover, Benifallet, Xerta, Pauls, Alfara de Carles, Regués i Raval de Cristo. De manera que, en funció de tot aquest alumnat, el Departament d'Ensenyament fa una previsió de grups. El curs passat ens vam trobar, i suposo que aquest curs, perquè en les jornades de portes obertes hi ha ja alguns pares ho han notificat, que hi ha famílies que, que tenen el seu domicili a Roquetes i per qüestions eh, personals, per qüestions familiars, eh, perquè el pare i la mare treballen i a lo millor els iaios són els que estan més, més eh, en compte o tenen més, més cura de, dels fills, porten els alumnes a col·legis, a escoles de Tortosa. Bé, eh, recordar que el Departament d'Ensenyament prioritza, prioritza la preinscripció a tots els que venen de centres escrits per la qual cosa totes aquestes famílies que vulguen eh, preinscriure els alumnes de, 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 que estan cursant sisè en altres centres que no són escrits, doncs, eh, igual han de vindre, presentar la preinscripció i en funció de tot un barem que ve publicat allí, s'elaborarà una llista i a mesura que es vagin produint vacants, eh, se'ls anirà avisant per a vinguin a matricular-se. Normalment, eh, el centre, l'Institut Roquetes, pot acollir totes aquestes demandes d'alumnat de, o hi ha vegades que, malgradament, no poden vindre alumnes que voldrien? Bé, eh, fins ara els hem acollit a, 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 tots, però eh, ha estat, a lo millor, fent eh, un sobresforç en el sentit de que, eh, per exemple, este, este curs, això ha obligat que d'alguna manera augmentéssim la ràtio dels grups de, de primer, de manera que eh, vam trobar eh, tots els grups de primer en unes sobre ràtios de 31-32 alumnes. Perquè si parlem de, dels alumnes, per exemple, a l'Institut Roquetes, eh, aquest número d'alumnes d'any en any va a la baixa, s'ha estabilitzat, va a l'alça? Bé, eh, fa eh, tres anys i, i, el proper curs ja, ja serà el quart, eh, va entrar en funcionament l'Institut Escola de, de Jesús, amb la qual cosa tot l'alumnat de, de Jesús que, que estava escrit a, a, a l'Institut Roquetes ara ja pot cursar tot l'ensenyament primari i l'etapa de secundària dins de, de del, seu muni, del, del, seu municipi. Això ha fet que eh, poguéssim anar absorbint a tota aquella demanda d'alumnat que per el creixement de, de la piràmide de població, que cada vegada teníem més alumnes en aquesta franja d'edat, poguéssim cabre dins el centre. Ara, per al proper curs ja, ja ha sortit publicat que eh, van disminuint els eh, grups de, de P3, P4 P5 és a dir, la piràmide de població s'està estritint per la base i s'està ampliant per a l'educació primària i l'educació secundària, la qual cosa eh, nosaltres eh, a l'institut, igual que la resta d'instituts de secundària, estem agafant un, un boom d'alumnat que s'incorpora a, a l'etapa de secundària. Quants alumnes poden ara estar estudiant a l'Institut Roquetes? Alumnes, tenint en compte tots, eh, tots els ensenyaments que fem, eh, serien... Eh, al voltant d'unes 750 alumnes. 750 alumnes i professors? Professors, eh, 65. 65. Això quin, quin ratio més o menys ens pot deixar per les aules? O depèn del tipus de, sí, d'ensenyament? Sí, depèn, depèn del tipus d'ensenyament. De, eh, especifico els ensenyaments que fem, que fem al centre. Doncs al centre tenim eh, l'etapa de, de l'ESO, eh, el batxillerat, i també tenim dos cicles, dos cicles formatius. Tenim el cicle formatiu de, de perruqueria i tenim el cicle formatiu d'estètica. I este curs, este curs eh, hem començat uns, uh, uns ensenyaments eh, uh, nous. Els ensenyaments nous és el que s'anomenen els PECUPIs, que són els programes de qualificació professional inicial. Estos, eh, uh, estos ensenyaments van adreçats a aquells alumnes que, que estan a prop de fer els 16 anys en poques eh, expectatives o en poca motivació per, per, per mirar d'aconseguir el graduat, amb la qual cosa eh, eh, queden fora del sistema educatiu i difícilment després se'ls eh, se poden recuperar. A llavors, aquests, aquests eh, que van adreçat a, aquest perfil d'alumnat són eh, uns ensenyaments que tenen una part eh, acadèmica, teòrica, en què es prepara a l'alumnat per poder superar les proves d'accés als cicles formatius, de manera que en posterioritat puguen tornar al nou sistema educatiu, i es va combinar en aquesta part més teòrica en una part més pràctica i, i de taller, en què l'alumne d'alguna manera eh, va començant a aprendre un determinat ofici. Nosaltres, com ja he dit abans, teníem els cicles de perruqueria i estètica i utilitzant eh, les instal·lacions, utilitzant els tallers, el PQP que, que s'ofereix és un, és un PQP que paral·lelament estem treballant perruqueria i estètica. Aquest programa de qualificació professional inicial que s'ha encetat a aquest curs, que és novetat a l'Institut Roquetes, eh, podem dir que és un dels dos centres únics que es porta a terme aquí a les Terres de l'Ebre, és a dir, es porta a terme a Mora d'Ebre i, i, a Roquetes, no? eh, el que es porta a terme és eh, la modalitat de PQP, de PQP n'hi de, de, diferents, eh, de diferents modalitats. Eh, està el PQP... Eh, que és el pla de transició al treball en què ensenyament juntament amb ajuntaments i altres administracions eh, de manera combinada se n'encarreguen de, del seu funcionament. Hi ha altres tipus de PQP que són en col·laboració amb el SOC, amb el Sistema d'Ocupació de Catalunya, i el, eh, el PQP de, que has comentat de Mora i el PQP de, de l'Institut Roquetes són PQPs 100% del Departament d'Ensenyament. Uh, aquesta nova modalitat d'ensenyament, de, com diem, és nova d'aquest curs. Uh, això tindrà continuïtat? Els alumnes uh, estan rebent-ho de, de bon engrat? Bé, de fet, eh, nosaltres ja hem començat a rebre trucades per al, per al proper curs de, perquè aquest tipus d'ensenyament s'ofereix per a eh, tot l'alumnat de, de Terres de l'Ebre. Eh, nosaltres al PQP tenim gent de, de Deltebre, tenim gent de Tortosa, tenim gent d'Amposta, és a dir, eh, gent de, de diversos llocs de Terres de l'Ebre que venen a cursar al PQP i ara ja han començat a trucar de, eh, moment que des dels diferents centres educatius ja es comença a parlar una mica de l'orientació eh, per a l'alumnat al proper curs i han començat a trucar per informar-se. El problema que ens trobem ara actualment és que eh, per al proper curs 14-15 entrarà en funcionament una nova llei educativa, que és la, la, la llei orgànica de millora de, de l'educació. De Coneguda com la llei verd, no? La, la, famosa, la famosa llei verd, i en què eh, està previst, segons el calendari d'aplicació, que per al curs vinent, eh, d'alguna manera aquest tipus d'ensenyament de, no reglat, que són els, els pecubis, eh, se fa eh, al 100% dins, eh, dins els centres. És el que s'anomena la formació professional bàsica. A hores d'ara, el Departament d'Ensenyament està treballant a veure com, com podem o com tots els centres educatius donar sortida a aquest perfil d'alumnat i a veure com se pot implantar dins dels centres de secundària aquesta nova modalitat que serà la, la formació bàsica, la formació professional bàsica. I de moment aquesta experiència del Pcupi que s'està portant a terme a l'Institut Roquetes, els alumnes com, com estan reaccionant? Home, els alumnes l'estan valorant de manera molt positiva perquè eren alumnes que d'alguna manera eh, tenien poques expectatives eh, eh, acadèmiques de, de seguir nous estudis i ells d'alguna manera han triat aquesta modalitat perquè molts, eh, molts, molts d'elles, dic elles perquè tot l'alumnat que nosaltres tenim eh, del PICUPI són, són noies, eh, la, seva, la seva il·lusió és arribar a ser perruqueres i, i dedicar-se a, a, a l'estètica d'alguna manera i eh, d'alguna manera mitjançant aquest PICUPI en cas de superar les proves d'accés que, que les estem preparant en això, el curs vinent podran matricular-se als cicles formatius que, que, oferim al centre. Això sense tindre que com comentàvem anteriorment el tema del graduat escolar, no? Exacte. És a dir, tots aquells alumnes que no tenen possibilitat de tindre el graduat sí. escolar, ara tenen, a més a més, aquesta oportunitat per a continuar estudiant. Sí, eh, també, eh, també fer constar que el PQPI eh dos dels mòduls, el que s'anomena el mòdul A al mòdul B, els estem portant al centre, però els precupis donen la possibilitat que mitjançant un tercer mòdul, que s'anomena el mòdul C, aquest, aquest alumnat pugui arribar a, a tindre el graduat escolar. Eh, aquest mòdul C, el lloc on, on se cursa i on complementa tot aquest ensenyament, és a l'escola d'adults. De manera que algun d'aquests alumnes, en posterioritat, se matricula a l'escola d'adults i mitjançant aquest mòdul C pot arribar a, a tenir el graduat escolar. Parlant d'aquests precupis, d'aquest programa de qualificació professional inicial per a, a en aquest perfil d'alumnat, si parléssim de, de quina és l'evolució de, dels alumnes, de, del nivell educatiu o de les aspiracions que tenen a, a poder formar-se, al llarg d'aquests anys, vostè com a ara director de l'Institut Roquetes, com veu l'evolució de, dels alumnes? Quina evolució és? Cada vegada tenen més ganes d'estudiar, no estan motivats uh, quina línia seguim? Bé, eh, durant, durant molts anys, eh, aquí al, eh, al nostre entorn, al, eh, al nostre entorn més immediat i també eh, eh, a tot, a tot l'estat, a tot el país, eh, i teníem moltes possibilitats laborals a partir dels 100 anys, de manera que hi havia un, un perfil d'alumnat, un, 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 en quantitat penso que considerable, en arribar als 16 anys s'incorporava directament al món laboral i que d'alguna manera es podia guanyar molt bé la vida. Les circumstàncies van canviant, estem en un període de crisi, de manera que aquest alumnat de, de 16 anys eh, ara no té una sortida directa al món laboral, per la qual cosa penso que tant l'alumnat com les famílies la millor inversió que poden fer és eh, dedicar-se o dedicar-la a, a l'aprenentatge, dedicar-la a la formació, perquè al moment que tornéssim a tenir una, una part de, de creixement de, de l'economia, doncs tot aquest alumnat estigui adequadament preparat. Nosaltres l'evolució que sí que hem vist és que eh, va augmentant el percentatge d'alumnes que... Eh, assoleix el graduat i que a la vegada, en posterioritat, continua en estudis de formació professional i en estudis de batxillerat. És a dir, aquest perfil d'alumnes que, que teníem fa uns anys, que en 7 anys no tenien el graduat, però sí que tenien una bona feina, doncs ara, eh, degut a moltes circumstàncies, doncs ara aquests alumnes estan dins del sistema educatiu i d'alguna manera formant-se per a un futur. I parlant d'aquesta oferta educativa que es pot trobar a l'Institut Roquetes, com diem, teníem ESO, batxillerat, perruqueria, estètica, aquests programes de qualificació professional inicial. Si parléssim del tema d'ESO i batxillerat, abans de començar a parlar d'aquests cicles formatius, com es troba l'Institut Roquetes? Bé, eh, en quant a ESO, eh, el departament ha fet una, una previsió de grups la previsió de grups és que ens mantenim eh, en quatre, cinc eh, línies depenent del curs i aquest curs, eh, el que comentàvem abans de, de que cada vegada els alumnes volen més els estudis, durant els últims anys al centre teníem dos línies de, de batxillerat, dos grups a primer, dos grups a segon. Aquest any hem tingut una, una sobredemanda de, de l'alumnat que n'haver aconseguit eh, el graduat d'ESO ha volgut seguir eh, els estudis de batxillerat, de manera que aquest curs tenim un tercer grup de, de batxillerat a, a primer. No? Eh, Tema d'ESO, de, de, de batxillerat, és a dir, que de moment, eh, perquè ens està explicant, hi ha ja molta demanda per sí. a cursar aquests estudis de, de batxillerats. El centre està poguent absorbir tota aquesta demanda? Eh, de moment, eh, i, i en l'ajut de, dels serveis territorials, de, doncs, estem tenint la, la dotació per poder tirar endavant en, en totes aquestes demandes que, que ens fan els alumnes i les famílies i parlar ara de cicles formatius a les Terres de l'Ebre si parlem de perruqueria i estètica sens dubte hem de parlar de, de l'Institut Roquetes uh, estan funcionant prou bé el tema dels de, cicles formatius de perruqueria i estètica primer perruqueria, després se va incorporar estètica segueix una bona línia no? Sí, de fet eh, sí que hem notat que els primers anys teníem una, una molta, molta demanda d'alumnat de, eh, que volia el gradu, que volia el títol de, de, de perruquer o el títol d'estètica, que els primers anys eh, bàsicament eren eh, gent gran, gran en el sentit de que ja estava incorporada al món laboral, però no tenia cap títol que el pogués acreditar per la, per la feina que, que feien. Ara eh, ja hem notat que s'ha estabilitzat, tenint una demanda considerable tant el cicle d'estètica com el cicle de perruqueria. Volia dir també que el cicle de, de perruqueria des de fa tres anys és un cicle l'OE, l'OE que es fa en, durant dos cursos. La programació del cicle són de, de 2.000 hores. Estava previst, estava previst que per a aquest curs el cicle d'estètica passés de ser un cicle d'un curs a dos cursos. Finalment no, no va ser possible. A nivell de Catalunya ja va tota una sèrie de cicles que estava previst que passessin a, a, a fer-se en dos anys, però suposo que per qüestions econòmiques no es va poder tirar endavant. Està previst que per al proper curs el cicle d'estètica també es tingui una durada de dos cursos, igual que el cicle de perruqueria. I si parlem de nombre d'alumnes, tant de perruqueria com d'estètica, més o menys van a la part? Bé, el fet de que tinguem dos grups a, a perruqueria fa que al perruqueria tenim al voltant de 50 alumnes matriculats en primer i en segon i a estètica 30 30 alumnes matriculats cursant cursant el cicle. A tot això també tenim eh una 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 matrícula eh a aquests cicles que són per tots aquells alumnes que eh durant el curs passat van acabar eh, tots els exàmens, però teníem pendents d'avaluar la part que s'anomena de formació en centres de treball. Los, eh, los cicles formatius, una part important, els alumnes han d'anar a una empresa i eh, fer un determinat número d'hores i fins que no estan acabades aquestes hores i no estan avaluades, no se'ls ho pot donar el títol. Jo voldria aprofitar i una mica eh, agrair a totes aquestes empreses, perruqueries, eh, establiments de bellesa, que de manera eh, totalment altruista, de manera totalment voluntària, ens estan agafant a tots aquests alumnes que portem a, a, a fer les pràctiques. Llavors eh, sí que volia fer un agraïment a, a totes a totes els professionals i professionals que d'alguna manera estan ajudant a complementar la formació que fem al centre en eh, la formació que puguem fer ells als centres i en atenció directa ja al públic, no? Perquè hem de dir que els alumnes que venen a cursar aquests cicles formatius, ja sigui de perruqueria o estètica, són de, del territori, no? No, no del municipi. Sí, tenim tenim alumnes de de les quatre comarques de terres de l'Ebre, però també tenim alumnes de del nord de de Castelló, tenim alumnes de de Terol, que per proximitat d'alguna manera és el centre que els queda més proper. D'alguna manera ja, ja és d'un àmbit eh, més allà de de terres de l'Ebre i això suposa tindre també unes instal·lacions adequades, tindre un professorat qualificat. Això està ben servit en l'institut? Sí, pensem que sí. Pensem que, que els tallers que tenim tant de perruqueria com d'estètica d'alguna manera estan ben provistos a nivell de, de tot l'utensil i tot el material que, que puguem treballar. Eh, penseu que per a fer les pràctiques des del centre eh, estem d'alguna manera treballant per, per, per tots eh, aquests alumnes, juntament amb els professors i treballen en, en materials, en, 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 d'alguna manera, en tot allò que és eh, última moda. D'alguna manera eh, no, no, no busquem el producte més econòmic més fàcil, sinó que d'alguna manera s'acostumen, a treballar de la mateixa manera que si ells el dia de demà obrin el seu negoci i d'alguna manera es volen establir. És a dir, novetats i productes nous que van sortint al mercat. Exacte. I parlant d'estètica i perruqueria, que com molt bé ens comenta, doncs, té molt bona acceptació, això significa que el món laboral està demanant aquest tipus de professionals? Mm, potser algunes eh, perruqueries, eh, potser alguns establiments de, de bellesa, quan, quan d'alguna manera eh, fem la visita als centres eh, per a presentar-nos, eh, per dir si, si voldrien col·laborar amb nosaltres, sí que ens parlen que, que noten la crisi. No? Però d'alguna manera penso que són establiments que potser eh, van aguantant aquest eh, període de crisi eh, millor que a tres, que a tres sectors. No? La qual cosa per a nosaltres és, és un avantatge perquè no se'ns tanquen les portes a tot aquest eh, alumnat que d'alguna manera està estudiant al centre. Parlem ara, si li sembla, de, de projectes que es porten a terme a l'Institut Roquetes. Hem fet un repàs del de que, de quina que és oferta, aquesta oferta educativa que s'ofereix a l'Institut de, de Roquetes, però també des del centre es porten a terme diferents projectes, com per exemple, alguna vegada ho hem comentat, el tema de l'Escola Verda. L'Institut Roquetes és Escola Verda. Què significa això d'Escola de, Verda? Bé, eh, fa uns, uns anys, el Departament d'Ensenyament traïa traia uns, eh, uns projectes eh, d'educació medioambiental de manera que els centres podíem sol·licitar participar d'aquest projecte o no. Eh, un cop vam demanar de participar i se'ns va atorgar, doncs bé, a partir d'aquí vam començar a, seguir totes les indicacions, tot el que ens marcava i, el, protocol per poder arribar a aconseguir d'alguna manera la titulació d'escola verda i una vegada ja, ja estem i ja hem complert tots els requisits que se'ns demanaven doncs entrem a formar part del conjunt de, de totes els centres que tenen aquesta catalogació d'escola verda. Parlant de projectes, i lligant una mica en l'escola verda, han volgut fer un pas més, este curs, i d'alguna manera ja, ja era un, un, un neguit que teníem, ja era d'alguna manera una voluntat. Vam valorar que sent, sent escola verda la possibilitat de que d'alguna manera siguéssim, en la mesura que fos possible, autosuficients a, a nivell energètic. Eh, eh, què, què, en què consistia això? Doncs eh, vam contactar en, en, un, en un estudi d'enginyeria que ens fes un, un disseny i que ens fes un estudi per a la implantació de plaques eh, fotovoltaiques al centre. De manera que eh, la nostra idea és eh, ser suficients, és a dir, que siguéssim capaços d'aconseguir, mitjançant aquestes energies solar, aquestes energies netes, eh, ser capaç de produir exactament el que necessitem. És a dir, nosaltres no volem produir energia i vendre-la, sinó ser simplement autosuficients en aquest sentit. No? I bé, aquest projecte d'instal·lació de, de plaques fotovoltaiques estava basat en, en tres fases. En, per l'estudi que, que ens havia fet eh, l'empresa responsable, vam instal·lar una primera fase eh, al voltant de del mes de, de desembre se va, se va finalitzar la primera fase vam mirar els resultats que, que teníem i en posterioritat vam instal·lar la segona fase He vist eh, d'alguna manera com s'han complementat eh, l'orientació de les plaques com, com s'ha complementat tota aquesta instal·lació fotovoltaica que, que teníem d'alguna manera en una part molt considerable del curs en més de, de la meitat del curs, som capaços de produir la energia que necessitem, de l'energia fotoelèctrica que necessitem per a, per a funcionar. de manera que aquesta tercera fase, que d'alguna manera estava prevista en un, en un pla inicial, eh, estem d'alguna manera aconsellats per, per l'empresa que ja no té pràcticament un sentit, és a dir, no és qüestió d'anar fabricant, electricitat i deixar-la a la xarxa perquè paral·lelament, el govern de l'Estat també està mirant d'implantar uns, uns cànons de penalització, per tota aquesta energia que, inclús nosaltres, cedint-la gratuïtament a la xarxa o mirant a la xarxa, estirem obligats a pagar. És a dir, que se busca des del centre ser autosuficient, ell mateix generar-se la seva energia, però a l'escapar de, de les elèctriques l'Estat t'obliga a pagar. O sí. o sí, o sí, o pagues. Sí, sí, és a dir, això, eh, d'alguna manera, els petits... Eh, propietaris d'instal·lacions fotoelèctriques que d'alguna manera molts, moltes famílies és una manera, potser és una filosofia de vida, no? de, de treballar en energies netes doncs d'alguna manera ara el govern vol aprovar un cànon que penalitza penalitza l'autoconsum és a dir, eh, una filosofia de vida, una, una manera de, que tenim d'ensenyar de, a l'alumnat una, una modalitat doncs eh, mos vindrem d'alguna manera castigats per, per aquest cànon quan, quan s'arribi a aplicar no obstant ja hi ha moviments a nivell d'Europa de, eh, de manera que eh, més enllà del 2016 eh, es pensa que este cànon no tingui possibilitat de eh, funcionar ni de ser instaurat però fins al dos, 2016 el govern de l'Estat eh, si creu que hem de tots els que som capaços de, de produir aquesta energia per al propi consum, doncs penalitzar, doncs penalitzarem. En què repercutirà això al centre? Doncs això repercutirà en que quan nosaltres vam fer l'estudi de, de la instal·lació de les plaques fotovoltaiques, el mateix estudi dia que eh, els preus de l'energia que estàvem pagant en, en dos anys atrás, que era quan vam començar a fer l'estudi, tota la instal·lació estaria amortitzada aproximadament entre 4 i 5 anys. És a dir, seríem capaços d'amortitzar tota la instal·lació fotoelèctrica en més o menys aquest període de temps. Si ens imposen un cànon, doncs el que farà serà que aquest període d'amortització s'allargarà. Per l'altra banda, el preu de l'electricitat va augmentant eh, i d'alguna manera pensem que igual som capaços d'amortitzar eh, molt més aviat del que ens pensem eh, tota la despesa, tota la inversió que, que s'ha produït des, de, des del centre. Ficar aquest cànon no és una mica el món al revés? El que, el que diu el nostre sentit comú és que sí, però suposo que el govern està lligat de mans i peus en tots en totes les elèctriques, a les hidroelèctriques, en tota aquesta tarifa elèctrica que ben bé no se sap qui ha de pagar, qui és responsable, i d'alguna manera sempre ho acabem pagant els petits consumidors. Això suposa que a qualsevol altre país europeu seria impensable, no? Jo penso que el moment que es porta el debat este del, del cànon de penalització a Europa, eh, més d'un s'ha estirant els cabells eh, pensant com és possible això. I pel que fa al finançament, tota aquesta instal·lació fotovoltaica que s'ha fet aquí al centre, d'on surten els diners? Qui ho finança? Bé, eh, el centre té un, un pressupost assignat. Eh, els pressupostos dels centres van per anys naturals i, el centre, i eh, els cursos... Eh, Tenim una part del curs que es realitza durant un any i l'altra part del curs que es realitza durant l'altre any. De manera que, en el pressupost que nosaltres tenim de, de manera anual, d'alguna manera anem deixant un petit romanent per a poder eh, funcionar en, en los períodes aquests de transició entre que acaba un any i comença, com, comença un altre. En la gestió que s'ha fet de, des del centre, des del seu inici fins ara, d'alguna manera en, en los petits romanents que podíem anar tenint d'un curs i d'un curs, un altre curs i un altre curs, doncs teníem allí una, una quantitat que vam decidir invertir-la en, en este en este procés. Un projecte d'aquest d'autoconsum energètic que els alumnes poden seguir de primera mà perquè de fet al passadís de, del centre hi ha una gran televisió, un, tele, un monitor on s'està monitoritzant en tot moment com, com se genera aquesta electricitat. No? Sí, eh, ja hem dit que és un projecte que ve lligat al fet de ser també escola verda i llavors volem treure'n un profit, volem que que els alumnes eh, vegin com, com és una instal·lació fotoelèctrica, com funciona, i en aquest monitor que comentaves, allí tenim marcat en cada moment quina és la quantitat d'energia de, que consumeix el centre i en cada moment quina és la quantitat d'energia que, que estem produint. Allí es veuen uns gràfics, uns de, unes línies d'un color roig i unes línies d'un color blau que en cada moment podem saber si estem produint més del que consumim o si estem produint menys. Paral·lelament, en aquest programa, també especificar d'alguna manera si aquesta energia que d'alguna manera estem produint la haguéssim d'obtenir mitjançant una central tèrmica i que haguéssim obtenir el carbó... D'alguna manera via, via carbó vegetal, d'alguna manera és una petita comparació, ens permet calcular quants arbres estalviem de talar, Quants arbres estalviem d'alguna de, de, manera de, de portar a algun lloc on produir energia a partir d'ells, quin és l'estalvi que podem arribar a representar. És a dir, que tot aquest projecte seria com una assignatura de ciències naturals, no? Sí, de fet, eh, volem d'alguna manera, properament, elaborar eh, algun tipus de, de projecte, petit treball conjunt entre els departaments de tecnologia i de ciències de la naturalesa, en què es vegi tot aquest cicle eh, de la producció, energies renovables i producció, consums, eh, eficiència i eficàcia energètica, tot un perdit projecte i que d'alguna manera els alumnes eh, comencen a conscienciar-se. Estem conversant amb el senyor Manel Reverte Ferrer, que és el director de l'Institut Roquetes. Estem coneixent de primera mà que és el que s'està fent en aquest centre educatiu de, del municipi i parlant d'aquests projectes que s'estan portant a terme. Parlant d'aquesta escola verda, d'aquest projecte de, plate, de plaques fotovoltaiques, d'aquest futur projecte entre ciències naturals i noves tecnologies. Però també hi ha altres projectes a l'Institut Un Roquetes, podem dir, més, més socials, més, més humans, eh, potser més entranyables, i es tracta d'un projecte de tutors juniors. Sí. Què és això dels tutors juniors? Bé, abans de, de comentar del de, dels tutors juniors, eh, explicar-te que des del centre eh, qualsevol projecte que engeguem eh, nosaltres pensem que, que els projectes tenen un cicle vital. D'alguna manera eh, engeguem un projecte, aquest projecte s'implica una part del professorat, una part de, de, de l'alumnat, en posterioritat el projecte creix, se va implicant més gent, eh, més professors, més alumnes, en algun moment se reprodueix, d'alguna manera a partir d'aquest projecte se n'elaboren alguns de, de paral·lels que hi fer, però també pensem que ha d'arribar un moment que el projecte ha de morir. És a dir, eh, pensem que projectes que millor hem tingut i, i, que estaven funcionant molt, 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 molt bé, ha d'arribar un moment en què d'alguna manera eh, els hem de deixar morir, perquè si durant tot aquest temps que millor hem tirat un projecte endavant no hem sigut capaços d'interioritzar els eh, alumnes, els professors, quina era la finalitat, quina era la metodologia de treball que ens proposàvem, doncs és que eren realment projectes eh, poc efectius. Llavors, al moment que diem que neixen projectes, un dels projectes que, que hem engegat este curs, que han esgotat este curs, és el que anomenem els tutors juniors. Els tutors juniors, d'alguna manera, eh, neix a partir de converses que que tenim en els alumnes i que mostraven eh, com, d'alguna manera, com se van sentir ells el primer dia que van arribar al centre. No? Eh, el centre ve alumnat de, de diferents poblacions, alumnat de, de diferents entorns, i quan per primera vegada arriben al centre, per a molts eh, tenen, tenen la sensació que, es pedran pels passadissos, que no trobaran les aules, i d'alguna manera, eh, preguntant als alumnats de tercer i quart quines eren les seues sensacions, com se van sentir ells el primer dia que van arribar al centre, ens van explicar, i llavors van pensar que estaria bé que cadascun d'aquests alumnes nous que s'incorpora per primera vegada al centre tingués un alumne que li fes una mica de, de, de padrí, no? De una mica de, de tutor, en què l'ajudés a orientar-se, si, si, necessita un document, si necessita guix, on anar, i també, d'alguna manera, este, este tutor l'aconsella, sobre determinats perfils o, o del professorat, no? D'alguna manera aquí tens a a primer d'ESO de Català o de Ah, doncs, ves en compte els exàmens que <laughs> i passen informes este... dels professors. Sí, d'alguna manera és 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 un són unes vivències, no? Eh, estos mateixos alumnes que que són tutors D'alguna manera, nosaltres teníem primer que tot el miguit de si tindríem prou eh, alumnes tutors de, de, de cursos superiors, de tercer i quart preferentment, per poder, eh, d'alguna manera, acollir a, tots els, a tot l'alumnat que s'incorporava per primera vegada al centre. La nostra sorpresa la nostra sorpresa és que al centre el curs passat es van incorporar a eh, fer primer d'ESO 122 alumnes i la quantitat d'alumnes, de tercer i quart que havien mostrat interès per, per ser tutors, doncs ens va sorprendre perquè n'eren 135, no? la qual cosa va ser un projecte molt ben acceptat i que d'alguna manera n'hem tret un fruit ara en quan hem organitzat les jornades de portes obertes, perquè com ja he comentat eh, vam fer tres jornades tres jornades en què van vindre els alumnes, futurs alumnes de, de l'Institut Roquetes i d'alguna manera la visita per tot el centre eh, la van fer els propis eh, alumnes tutors. No? Ells, ells se n'encarregaven en petits grups de visitar les instal·lacions, els ho explicaven quins eren els detalls d'aquella instal·lació, per a què s'utilitzava i d'alguna manera eh, els professors, anàvem, un professor acompanyant a cadascun d'aquests grups. A mi em va sorprendre molt gratament l'explicació que feien aquests alumnes perquè en algun moment contrastaven la diferent concepció dels espais que tenen els alumnes de la que tenim els professors, no? Doncs, eh, d'alguna manera, aquí, aquí, uf, aquí millor que no vingues, perquè aquí està eh, el director, està en els caps d'estudis, millor que no... Aquí, com menys vegades vingues, millor. Tu has de procurar mobilitzar-te i funcionar per, i d'alguna manera les explicacions no? eh, quan vinguéssiu aquí al, al laboratori recordeu sempre de portar aquesta eina o portar aquest, és a dir, jo em vaig quedar molt gratament sorprès de, de, de tota l'explicació que van fer els tutors. Els vaig felicitar a tots pel, pel magnífic treball que van realitzar. I aquests alumnes que tenen tutors, suposa que ja quan porten un cert temps... Eh... llavors, que ells volen ser tutors dels nous? Bé, aquí eh, el que hem contrastat eh, durant, durant este primer curs que l'han posat en marxa, que durant les primeres setmanes els alumnes que s'incorporen ho veuen molt bé, però que a mesura que ells ja es van familiaritzant en el centre, en totes les instal·lacions, al moment que d'alguna manera veuen que se li apropa eh, l'alumne tutor de, de tercer o de quart, escolta necessites alguna cosa. Tens algun dubte. Eh, hem notat, que una part d'est alumnat ja quan els veuen vindre se'n van corrents, perquè ells ja, ja són alumnes grans, ja no necessiten de ningú, però bé, és, és, és una petita anècdota d'això, no? de, de, de l'èxit que està tenint aquesta iniciativa que estem tirant endavant. Una iniciativa que podem dir una mica més enfocada a la part més, més social de, dels alumnats, però no és la única. De fet, parlem d'un altre projecte també interessant que s'està portant a terme a l'Institut Roquetes i es tracta del projecte de d'honor, és sí. a dir que els alumnes fan una mica de pagesos. Com com funciona? Bé, eh dins del centre tenim un un petit espai que és eh honor. Quan d'alguna manera eh el professorat que es dedica més eh, preferentment a l'atenció d'alumnes de, de necessitats educatives especials van valorar que eh, hauríem de mirar un un nexe que d'alguna manera pogués lligar tots els ensenyaments que, que s'adreçaven a aquest perfil d'alumnat. Al centre, una de les de, que no hem comentat abans, també tenim una UCE, una UCE és una unitat de suport a l'educació especial. Això comporta la dotació d'un professor i mig per poder dedicar més temps a, a aquest perfil d'alumnat. Doncs llavors vam creure que que diria bé que tot l'ensenyament o una gran part de l'ensenyament que s'adreça a aquest alumnat tingués un eix vertebrador i vam pensar que aquest eix vertebrador podria ser un or, de manera que manera, eh, les matemàtiques, les ciències naturals, eh, petits treballs que poguessin fer en tecnologia, tot està centrat en l'or. I llavors, eh, durant unes hores, els alumnes baixen baix a, als, a, l'or i allí veuen tot tot el, el procés des del planter fins a l'últim moment en què ja hem plantat i hem regat i recollim el fruit. I una vegada ja, ja tenim el fruit recollit, el curs passat ens vam posar en contacte en, en l'Institut Joaquim Bau que fan el cicle de, de cuina per que eh, d'alguna manera nosaltres portarem el fruit i d'alguna manera vosaltres ens ensenyareu com podem tancar el cercle, com podem eh, cuinar-lo. No? I realment va ser una experiència molt, eh, molt, penso, molt agraïda per tot l'alumnat perquè un cop allí eh, cadascun dels alumnes que, que nosaltres portàvem allí eh, tenien un, un, un alumne que estudiava cuina, i eh, cadascun d'ells doncs, van mirar d'elaborar un, un plat. No? Eh, tot ho van fer ells, és a dir, trenquem els ous, mirem de fer una truita, anem a, fer, eh, un, anem a guisar-los d'una determinada manera i en acabat tot el procés, doncs llavors agafarem i ens ho menjarem. No? i és eh, d'alguna manera el que ens han comentat algunes famílies el meu fill o la meva filla que, que mai ha menjat faves d'alguna manera, el producte que nosaltres vam portar eren les faves doncs d'alguna manera volen dir les ha provat i li ha agradat és una manera eh, una educació, un ensenyament doncs ja adreçat a, a uns alumnes en un perfil molt, molt concret. I la resta d'alumnes, quan veuen aquest or i veuen els altres alumnes treballant, i què hi diuen? No, de fet, com l'or està traient bons, bons resultats, ara des de diferents matèries, des de tecnologia, des de ciències naturals, estem treballant ja en matèries optatives, doncs, eh, mirem d'elaborar de, d'alguna de manera durant aquest curs plantes perquè d'alguna manera eh, altres alumnes mitjançant matèries eh, optatives, mitjançant d'estes que l'alumne tria de manera voluntària, també puguem participar d'aquest projecte que és l'or. Poden sortir futurs paisesos de, <laughs> esperem. <laughs> I encara parlant d'aquests projectes que s'estan portant a terme a, a l'Institut Roquetes, està clar que tindré unes bones instal·lacions, ajuda a tirar endavant aquests projectes i d'altres. Parlem ara, si li sembla, una mica de, de les instal·lacions que hi ha a l'Institut Roquetes. De fet, s'està treballant durant els últims dies amb una nova instal·lació, concretament d'un taller multimèdia, no? Sí, bé, eh, vam fer una una enquesta a l'alumnat de, de batxillerat i vam constatar que una gran part de, de l'alumnat de batxillerat tenia interès en fer posteriors estudis de, eh, de periodisme. No? I llavors vam pensar com podríem d'alguna manera ajudar-los des, de, des del centre per a que tot aquest alumnat pogués aconseguir eh, eh aquells èxits que s'arriben a proposar. Una de les eh, Maneres com vam, com vam pensar que podríem sortir molt en món endavant és implantant una nova matèria de modalitat al centre, que és comunicació audiovisual, en què d'alguna manera es mirava de posar a l'abast de, de l'alumnat tota una sèrie de coneixements que en un futur molt immediat haurien de necessitar. Per ajudar-nos en això hem, hem fet un taller que d'alguna manera tenim eh, podem treballar ràdio, podem treballar eh, també eh, una càmera de vídeo, eh, ràdio, vídeo, i que d'alguna manera ells siguin els protagonistes no? eh, d'aquesta experiència que volem tirar endavant i que pensem que serà molt, molt agraïda per a, per a ells i, i sobretot en el seu futur més, més immediat. Eh, això va lligat una mica en aquesta col·laboració que té l'Institut Roquetes també amb l'emissora municipal de Roquetes, amb Antena Caro. De fet, ja fa dos temporades que l'Institut Roquetes està realitzant un programa de ràdio que es diu Notícies 3x3, on alumnes de francès, anglès i llatí ens expliquen cada setmana les tres notícies més importants de la setmana amb aquests idiomes que serveix per a practicar als alumnes. Suposo que també motivar la resta que, que hi ha al centre, no? Sí, perquè de fet una altra de les apostes... Eh és, és apostar per, per les llengües estrangeres, no? I pensem que hi ha una manera de, de poder trencar aquest rebuig que, que puguen tindre alguns alumnes que ara que aquestes llengües van pensar que estaria bé d'alguna manera que comencessin a familiaritzar-se, però d'una manera totalment voluntària i sense cap tipus de, de, de nota acadèmica que d'alguna manera és el que, el que els ho fa una mica més de més por. Bon, no? I llavors, eh, en la col·laboració dels professors de, de llengua anglesa, de la professora de francès i del professor de llatí, cada, cada setmana un grup d'alumnes, de, de manera voluntària, doncs, se reuneixen al taller de ràdio i allí van fent les notícies doncs, en, en qualsevol de les llengües que, que has dit abans. Però aquest no és l'únic taller eh, que es porta a terme a l'Institut Roquetes. Si parlem d'aquest taller multimèdia, també tenim una aula a eh, taller visual i, i plàstica. Sí. Aquí fan treballar més les mans, no? Sí. Eh, una de les carències que, que teníem al centre, era que no teníem un, un espai físic dedicat per a la matèria de visual i plàstica. És a dir, de, els alumnes, durant, durant les classes de, de visual i plàstica, eh, pinten, treballen en fang, que d'alguna manera han d'estar constantment entrant i sortint de l'aula i anant al lavabo, la qual cosa això eh, suposava ser tràfic que no... Que no que no, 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 no funcionava bé. Llavors vam decidir fer un, una aula específica de, de visual i plàstica. Vam mirar una aula molt ben il·luminada perquè pensem que després allí tenen els cavallets per fer dibuix, per fer treballar el clar obscur. D'alguna manera volíem que fos com el seu petit taller. No? Vam d'alguna manera adequar totes les instal·lacions, posant piques, posant aigua. I voldria dir que aquesta actuació, aquesta aula, la vam poder fer perquè va ser l'AMPA qui ens va subvencionar les despeses de, de, de posar aquesta aula en eh, funcionament. Sense la col·laboració de l'AMPA no, no les hem pogut tirar endavant aquest projecte. I de moment està funcionant prou bé els alumnes? Eh... Sí. Molt bé. Se ho passen molt bé. Eh, L'altre dia eh, va vindre l'inspectora, com, comento això com una anècdota, i en passar per davant eh, de l'aula que, eh, que estaven treballant els alumnes eh, dins l'aula de, de, visual i plàstica, se va quedar sorpresa de, de la cara d'emoció que tenien els alumnes treballant, treballant allí. No? Se'ls veia molt ficats, eh, molt contents d'estar treballant, en embrutar-se les mans treballant i després allí tenint tot, tots els deixos, inclús vam entrar dins, per mirar què és el que, el que estàvem fent, no?, i estàvem treballant, doncs el que treballen un dia normal a, a la matèria visual i plàstica. Abans comentava la col·laboració en aquests projectes, en aquests tallers de l'Associació de Mares i Pares d'Alumnes. L'AMPA està jugant també un paper important, no?, en, en l'educació dels xiquets i xiquetes. Sí, és fonamental, eh? i al moment de que fem la, la, presentació a les famílies que, que s'incorporen, nosaltres pensem que tot el projecte educatiu que es du a terme des del centre, sense la col·laboració de, de les famílies, és impossible. A llavors, com a associació, eh, estem implicant-se en moltes dels projectes que estem fent, col·laborant en ajudar-nos a, a preparar totes les instal·lacions que d'alguna manera pensem que es van fent necessària i també col·laborant en totes aquelles eh, sortides que d'alguna manera realitzen els, els alumnes. Ara actualment estan eh, fent-se diverses Eh, sortides extraescolars, viatge de final d'etapa, sortides al teatre, etc etc, en què l'AMPA col·labora en les despeses de tots aquells alumnes que pertanyen. No? D'alguna manera ajuda una mica a sufragar la despesa total a totes aquestes famílies. I ja per acabar avui aquesta conversa que estem tenim sobre l'Institut Roquetes, si parléssim una mica de visió de futur de, del centre, parlaríem també de possibles ampliacions de, del centre? Bé, de, això ja, eh, seria pot ser un, un somni, no? però que no per això hem de deixar de, de lluitar. Eh, L'Ajuntament, a la qual eh, vull agrair tot l'esforç que va fer, i eh, va comprar o va adquirir tot el voltant de, de, que hi ha entre el pont del Vicari i el Cendre, que si passeu per allí ho veureu, que és eren, eren, antics terrenys que pertanyien a, a diferents propietaris, ho van comprar i ho van cedir a la Generalitat. De manera que ara tots aquells terrenys estan en, en propietat de la Generalitat perquè si algun dia, quan començéssim a tornar a estar a la part creixent del cicle econòmic, s'hagués de, de fer una inversió, la idea, la idea seria que en aquells espais se fessen tots els tallers dels eh, cicles formatius que a hores d'ara tenim compartits en, en altres edificis de, del municipi. No? Però heu dit que és una idea que a hores d'ara i vista la situació la veig bastant, bastant llunyena. I ja per acabar utilitzant els nostres eh, micròfons i com comentàvem a l'inici d'aquesta conversa, recordar que de l'11 al 21 de març està obert aquest període de preinscripcions per a l'Institut Roquetes. Vostè com a director del centre, quin és el missatge que canviaria a, a tant als pares com els alumnes que vulguen vindre? Bé, primer que tot, eh, tranquil·litat. Tranquil·litat en el sentit que que molts cops pensem que arribem en un centre, abans quan, quan, quan dia el nombre d'alumnes i professors, penseu que dins de l'edifici estem convivint cada dia més de 800 persones, no? Llavors eh, ho tenim tot, penso, bastant organitzat, bastant estructurat i que aquests alumnes que s'incorporaran per primera vegada, que estiguen tranquils, tindrem cura d'ells, els propis companys, com ja hem dit en, en les tutories júnior, se n'encarregaran de que tinguin una bona, una bona acollida i sobretot eh, en quant al, període de, de preinscripció Eh, recordar les, les dates perquè és fonamental. Qualsevol preinscripció que tingui lloc fora de les dates, el dret preferent d'alguna manera ja queda eh, desplaçat. Doncs llavors, a totes aquelles famílies interessades, dins dels terminis que ens marca la normativa, que vinguen, que dipositen el full que els ho han fet arribar als col·legis, a totes les escoles de, de primària, I inclús, eh, com ja he comentat abans, si alguna família entra a la web del centre, doncs el pot despenjar, emplenar, portar tota la documentació, i que, bueno, que és una etapa més de, de la vida i que tothom se'n surt. Senyor Manel Reverte Ferrer, director de l'Institut Roquetes, moltes gràcies per haver vingut als nostres estudis per explicar-nos uh, què és el que està fent aquest centre educatiu al municipi pel futur dels nostres xiquets i xiquetes. Com diem, moltes gràcies per haver vingut i molta sort, molt bon dia. A vosaltres, bon dia.